I abans d'acabar encara un apunt, anem cap a Canyelles, que es recupera de mica en mica l'activitat al carrer. Ho feia al desembre amb la Fira de Santa Llúcia, que va omplir de nou el poble de visitants, i esperen tornar-ho a fer aquesta primavera amb un ampli programa d'activitats culturals. En aquest sentit, el municipi recupera la celebració de la Pasqua i de la Setmana Santa, tant amb activitats tradicionals com són els actes litúrgics i processons a la parròquia de Santa Magdalena, com també amb novetats, com la representació de la Passió el diumenge 9 d'abril a la plaça de l'Església, a càrrec del grup de teatre Apassionats. En aquesta programació no hi faltaran tampoc la celebració de Sant Jordi i ja de cara al maig del certamen multisectorial Va de Fires, que agrupa les fires de Sant Ponç i del Motor, la mostra d'entitats o el Canyelles Fest, una nova iniciativa que portarà al municipi grups musicals joves. Una de les principals novetats que presenten, però, serà diumenge 10 d'abril amb l'estrena de Benvingut Petit, una fira dirigida als nadons i als infants i que comptarà amb una trentena d'expositors i propostes també per tota la família. És un dels projectes que en el seu moment va quedar aturat i que després d'haver passat aquest temps i la consideració de que ja podíem fer, que és la fira de les famílies, dels infants, però no solament nadons, que sí, que principalment va dirigit amb els nadons, però també als nens que tenen una mica més d'edat, perquè l'hem omplert d'activitats, de llocs que trobaran doncs, tot tipus de, des de vestit, a disfresses, a joc, activitat musical, doncs, animalons.